el prólogo del libro no pasará. Pues, hola, bona nit. Jo també estic molt contenta d'estar aquí, de veure que hi ha tanta gent. M'estimo molt l'Hospitalet, he donat classes, he sigut professora del Pedraforca durant més de 20 anys, he sigut directora durant 4 o 5 anys, per tant forma part una mica en aquests moments. Estic al sindicat, però aquest ha sigut el meu àmbit educatiu més llarg i més important de la meva vida. Jo bàsicament el que vull fer són 4 reflexions sobre per què és tan important i de què estem parlant quan parlem de racisme, quan parlem de feixisme. Jo començaria per dir que el racisme obre la porta al feixisme. I jo penso que això no ho hem d'oblidar mai. El racisme no és només, que m'agraden més, m'agraden menys, no és només una qüestió contra els immigrants. El racisme obre portes i una de les portes més importants que obre és el feixisme. De fet, tots els feixismes tenen el racisme a darrere, i al revés també. El racisme anem en compte perquè no s'atura aquí. Quan el racisme s'institueix, avança i el racisme obre la porta al feixisme. De totes maneres, cal també una mica saber de què parlem. Què és el racisme? El racisme no és, i jo penso que això és important per explicar-ho també a la gent, el racisme no és una preferència personal, o sigui, no es tracta de que a mi m'agraden blancs o negres, morenos, rossos, llatins, sud-americans, o m'agrada més la salsa que la sardana, o m'agrada més la sardana que el flamenco, no és això. O sigui, tothom té dret a tenir les seves preferències personals i a més tothom les té, i no passa res. El racisme és una cosa molt més seriosa. El racisme és un sistema que nega drets a un col·lectiu per alguna de les seves característiques, que pot ser racial o pot ser de qualsevol altra cosa. Nega drets. Què vol dir que nega drets? Nega el dret al treball, nega el dret a la lliure circulació. O sigui, per què s'han de morir amb pateres per entrar a Espanya? Que és que potser nosaltres per Àfrica ens hem de morir amb les pateres? Això és negar un dret que tenim la resta de persones. Resulta que jo, com que he nascut a Barcelona, tinc el dret de viatjar a l'Àfrica tranquil·lament, amb avió, amb vaixell, amb el que em doni la gana. Ell, com que ha nascut al Marroc, senzillament ha nascut en un lloc diferent. Ell no té el dret de viatjar tranquil·lament. Ell s'hi ha de jugar la vida. Això és una negació de drets. I el sistema que nega drets i que legitima que un col·lectiu, el tipus que sigui, té menys drets que els altres col·lectius, això és el racisme. Això és el racisme. I fixeu-vos que, a més, el racisme va i ve, depèn del moment i de com convé. Si en un moment determinat van ser jueus. Els jueus ni siquiera eren morenos, ni tenien el cabell d'un altre color, senzillament tenien una religió, i potser tenien una raça, però bàsicament era una religió. I havien viscut junts els alemanys, tots eren alemanys, havien viscut junts, jueus i no jueus, durant anys i anys i no havia passat res. I de cop i volta resulta que tothom, tots els no jueus alemanys, odiaven i estaven d'acord en que es matessin els alemanys que eren jueus. Això és una autèntica barbaritat. Però això demostra que, de fet, el racisme es fabrica, i es fabrica socialment. I no és una cosa innata, és que és normal que els blancs es mirin malament als negres o que els negres es miren malament als gitanos. No és normal, no és innat. És una construcció social que té uns objectius molt clars. El racisme apareix sempre en temps de crisi social o política. I a més es fomenta, i a més es construeix. Quan dic es construeix vull dir això, vull dir, en un moment determinat es va haver de construir que els jueus eren diferents, perquè feia 10 anys enrere no eren diferents, uns jueus, nosaltres eren cristians, nosaltres eren una altra cosa. Per què serveix el racisme? Per què apareix? Hi ha una cosa molt important, el racisme sempre apareix per carregar-li la culpa del mal d'aquella societat. O sigui, el racisme sempre és buscar un cap de turc. Sempre és buscar un cap de turc. I per què? Perquè normalment és molt més fàcil
carregar-li les culpes. Això ho fem a nivell normal, les persones també, sempre és molt més fàcil que la culpa del que em passa a mi la tens tu, o la té l'altre, o el meu marit, o la té la meva filla, o el meu jefe. O sigui, la culpa fora sempre va molt bé. Doncs bé, les societats fan exactament el mateix. Les societats, quan tenen un problema, intenten buscar una culpa. Sempre és molt més fàcil, i sobretot si no tenim la societat molt ben organitzada, donant la culpa al més feble, que és el que menys es pot defensar. Aquest és una de les qüestions més importants. En aquest moment, el racisme, aquí a casa nostra, és contra els immigrants. Els immigrants, depèn de quins. Els immigrants, sobretot si tenen la pell fosca, i són pobres. No oblidem que hi ha manipulant, fent que critiquem els immigrants per tots els mals que hi ha, quan de fet la culpa no és d'ells, ni molt menys, i ens hem d'enfrontar amb qui realment tenen la culpa. I una altra qüestió també molt important, que el racisme acostuma també a augmentar quan desapareixen el que se'n diuen els enfrontaments de classe. Què vull dir amb això? Vull dir que en una època, i nosaltres en tenim una experiència, en una època en què el moviment obrer, els partits d'esquerra, els sindicats, organitzaven a la societat amb allò que en dèiem lluita de classes, que sembla ser que ara ja no n'hi ha, ara no hi ha, som tots iguals. Bé, en el moment en què s'estructuraven els conflictes a partir de la lluita de classes, hi havia molt menys racisme que no quan aquesta lluita de classes s'ha diluït i llavors la gent busca com estructurar-se. Llavors s'estructura en funció de les identitats. Les identitats, jo soc català, tu ets immigrant, l'altre és espanyol, l'altre és no sé què, l'altre és no sé quant, o jo soc musulman i tu ets catòlic, jo soc catòlic i tu ets jueu, o sigui, a partir de les identitats. I això fixeu-vos que quan el company explicava les experiències d'aquí, de la guerra, i jo diria també de tota l'època del franquisme, aquí teníem, en el nostre país, tenim experiències molt magres. Aquí hi havia una... Lluitaven junts en el moviment obrer, van construir junts comissions